Hola i benvinguts al vídeo sobre tècniques de com comunicar i enviar correctament la ubicació d'una emergència. Podeu trucar al telèfon SOS de cursa per comunicar l'emergència, podeu trucar al 112, a nivell general podeu trucar al 116 per al servei d'urgències mèdiques i podeu també posar-vos en contacte amb el 118 per bombers. En tot cas, la iniciativa serà sempre comunicar amb el PC Cursa, el telèfon d'emergència de la cursa, i ells posaran en marxa tot el dispositiu d'emergència. Recordeu, sempre, primera iniciativa, comunicar l'emergència al telèfon de cursa. A aquest mateix telèfon podreu enviar mitjançant el WhatsApp la vostra ubicació. A continuació, aprendrem com enviar una ubicació de forma precisa. Primer de tot, hem de tenir instal·lat al telèfon l'aplicació del WhatsApp i hem de memoritzar el telèfon d'emergències de la cursa. Un cop tenim el telèfon memoritzat, serà important crear un accés directe. Per crear l'accés directe, entrarem dintre del contacte i un cop a dintre seguirem aquests passos. Un cop creat l'accés directe, ja tenim una forma fàcil d'activar una emergència. Com hem de fer per enviar la ubicació correctament? Clicarem a sobre del clip i tocant el clip picarem ubicació i hem d'esperar fins que la nostra ubicació s'acoti, es faci ben petita. Ara mateix ja la podríem enviar. Podem reforçar aquesta ubicació comunicant el nostre número de dorsal i comunicant l'emergència. És important que esperem a que el número de metres d'error, el marge d'error, es faci molt petit, donat que si no ho fem així enviarem una ubicació que no servirà per res. Per enviar una ubicació amb el mòbil necessitem cobertura del telèfon. Ara veurem com actuar per enviar la ubicació quan no tenim cobertura. Primer de tot, heu de saber que la xarxa de cobertura del telèfon no té res a veure amb la connexió amb el GPS. Són dos mecanismes completament independents. Com no tenim servei de cobertura, procedirem d'igual manera a capturar la ubicació. L'única diferència és que aquesta ubicació no es podrà enviar. Com podeu comprovar, tenim un rellotge a la pantalla del telèfon. Això vol dir que encara no s'ha enviat la ubicació. El següent pas seria anar a la recerca de cobertura. Un cop el telèfon tingui cobertura, enviarà automàticament aquesta ubicació. És molt important que agafem la cobertura del lloc on trobem el corredor. No esperem a comunicar-nos amb emergències per donar la ubicació, perquè d'aquesta manera estarem donant la nostra ubicació i no la de la persona que necessita l'ajuda. Si som nosaltres la persona que necessita ajuda, podem ensenyar aquest mètode a un altre corredor perquè ens pugui socórrer. Heu de saber també que dintre de cada categoria hi ha corredors aleatoris que porten la balisa i amb aquesta balisa poden fer trucada i poden també enviar la vostra ubicació. Però recordem que la primera intenció sempre serà una trucada directa. Atenció, aquesta tècnica que us hem explicat serveix només per a telèfons Android. Per qui tingui telèfon iPhone, ha de fer la instal·lació Commander Compass i ha d'enviar la ubicació d'aquesta manera. Obrim l'aplicació al telèfon, piquem a sobre de la pantalla i compartir per missatge. Molt bé, no us perdeu el pròxim vídeo on aprendrem les tècniques per aplicar els primers auxilis a un corredor. Us esperem. Estem en marxa, estem amb l'Andorra Ultra Trail Vall Nord.